I de la crònica internacional, més d'una cinquantena de persones han perdut la vida al Japó i desenes han resultat ferides a causa de les plogudes torrencials que afecten el país. A més, prop de 2 milions de persones han hagut de ser evacuades de casa seva mentre l'Agència Meteorològica del Japó manté els avisos especials a 4 prefectures a l'oest de l'illa principal d'Honshu. Les autoritats han mobilitzat 48.000 policies, bombers i forces de seguretat i han recomanat vigilància especial per possibles esllavissades de terra, creixement de rius i vents que poden ser històrics.